Avui fem la tercera xerrada del cicle feminista del patriarcat que comporta. Si fem una mica de memòria, el novembre, no, l'octubre vam començar amb la xerrada sobre el micromasclisme, el 25 de novembre vam fer sobre víctima i família amb motiu del 25è dia de la Xerrada de Violència Masclista. I avui, com ja que s'apropa Nadal, doncs vam convidar el col·lectiu L'Hora Violeta de Reus a que ens poguessin parlar avui sobre la publicitat, cultura popular i jocs. I res, moltes gràcies per venir i després us explico les pròximes ja de cada gener. Llavors us deixo amb ella. Bona tarda, som de l'Assemblea de Dones Feministes de Reus i ens reunim cada divendres al Casal Despertaferro de les 5 a 4 de 7 i som un grup no mixte de l'esquerra anticapitalista i que treballa a nivell local i de manera autònoma. Farem una xerrada sobre publicitat, cultura i jocs populars que es podria haver fet en qualsevol època de l'any, però creiem que té més repercussió en aquestes dates nadalenques perquè bueno, hi ha un consumisme massiu, les publicitats són més sexistes i els rols i esquemes són més malaltissos. Bueno, aquí la foto és la foto d'una performance que vam fer en solidaritat a les encausades del cas Vesca de Tarragona i, bueno, i és un acte que vam fer a Reus en solidaritat amb les companyes. I ara la Laia ens explicarà què són els rols. Bueno, pues, hem pensat que era important, abans de parlar del tema de la publicitat i dels jocs, parlar una mica de què eren els rols, no? Perquè bàsicament és lo que, una part important del que denunciem que transmet aquesta publicitat o aquesta cultura popular. I quan parlem de rols ens referim a construccions socials que utilitzem per etiquetar en certa manera les persones, no? O que inconscientment fiquem etiquetes amb certes persones en funció de les característiques que tenen, no només amb home-dona, el que associem a ser home o ser dona, sinó, per exemple, els rols que té una persona gran a la nostra societat, els rols que té una persona jove, els rols que pensem que ha de complir una persona d'un ambient urbà, una persona d'un ambient rural, i en definitiva són coses que ens encasellen i que van molt lligades a les jerarquies de poder. En el nostre cas, com a col·lectiu feminista i amb la xerrada que fem, anem a parlar dels rols de gènere, que són bàsicament doncs, aquestes etiquetes, no?, i aquests prejudicis que tenim cap a el que la societat considera que ha de ser un home i com s'ha de comportar un home i com ha de pensar un home i com ha de vestir un home i com ha de ser, com ha de pensar, com ha d'actuar, com ha de vestir una dona. Entenem que els rols els trobem en tots els àmbits de la nostra vida, els trobem en les responsabilitats que es reparteixen dins d'una família, per exemple, els trobem en el sistema educatiu, els trobem quan sortim de festa a qualsevol lloc, els trobem en el llenguatge que utilitzem, en els mitjans de comunicació i també els trobem doncs, a la cultura popular i a la publicitat, que és una mica el que anem a parlar avui. I bé, entenem que, per exemple, un rol que s'associa a la figura masculina seria tot el lligat a les figures polítiques, per exemple, tot i que hi ha dones en política cada vegada més. Les principals figures de pes, o el que tradicionalment ha sigut, sempre han sigut homes, el que han pres les principals decisions. I també s'associen els homes més a les feines i activitats productives, mentre que els rols que segueixen tenint les dones acaben sent la cura de les persones dependents, ja siguin la mainada o les persones grans, la cura de la llar, les responsables de les relacions afectives i tot el que té a veure doncs, amb la cura de les persones. I una mica l'última pregunta que fiquem aquí és com ens afecten els rols. És obvi que els rols ens afecten de manera negativa, tant a homes com a dones, però les dones ens en portem la pitjor part perquè aquests rols que la societat ens marquen altres com a dones i que veiem a la publicitat, veiem al cinema, veiem els contes, veiem els anuncis quan anem pel carrer, veiem a les revistes, situen a les dones sempre en posicions de vulnerabilitat, estem educades en la passivitat, en estar maques per fer contenta l'altra persona i per tant no creixem en l'empoderament i per molt que aquests rols afectin a homes i dones, a la pràctica som les dones les que ens veiem molt més encasellades i tenim les pitjors conseqüències d'aquests rols que ens imposen. I ara explicaré una mica el rol sexista i masclista dins la cultura popular i en tractarem diferents aspectes com són els esports, les cançons populars,
el llenguatge, les festivitats, els contes populars, les joguines o la roba. Primerament, els esports, la gran majoria d'esports són no mixtes, almenys a vies formals i no alternatives, i comporten també una discriminació no només de sexe, sinó també de discapacitats, gent gran, etc. Llavors, ens porta a pensar que l'esport ja no és per passar-s'ho bé, per fer exercicis, un exercici saludable o treballar la tolerància o la diversitat, sinó que és competició, és voler guanyar i demostrar una sèrie de valors associats a l'habilitat. No? Tenim que hi ha esports també masculinitzats i esports feminitzats, segons el percentatge d'homes i dones que practiquen. Els esports d'homes serien el futbol, el bàsquet, el rugbi, i els esports feminitzats serien la natació sincronitzada, el ballet o la gimnàstica rítmica, per exemple. Els valors socialment establerts en els esports d'homes són la força, la competitivitat o la velocitat, i en els de dones serien l'elegància, la pulcritud, la puresa, etc. I bueno, la Laia ens explicarà un exemple. Sí, simplement era pues això, no? Que per trencar la norma aquesta comencen a aparèixer ara certes iniciatives com el Roller Derby, no sé si us sona, que són grups de dones, per exemple, sé que hi ha diversos col·lectius, sé que a Barcelona n'hi ha un, i que són grups de dones que utilitzen un esport com és el patí en línia, i acrobàcies i pistes d'skate i històries així, i que utilitzen aquest esport, que precisament és un esport tradicionalment associat als homes, no? Que és un esport de contacte, i han creat grups, alguns són mixtes, alguns són no mixtes, i que volen treballar, a banda de l'esport en si, no? I de que elles també poden practicar aquest esport, intenten arrossegar, a partir, entre cometes, de l'excusa d'estar practicant aquest esport, treballar l'empoderament de les dones dins el món de l'esport i trencar molts cànons i moltes actituds sexistes i masclistes que ens seguim trobant dins el món esportiu. I sé que a Barcelona, per exemple, des de fa pocs anys hi ha un grup de dones que es troben per patinar. I seria simplement com a iniciativa que s'està creant des de la base per trencar una mica amb aquestes dinàmiques dins del món esportiu. Després, el segon aspecte en la cultura popular a tractar serien les cançons populars. Aquí n'hem ficat uns exemples, no sé si els coneixeu, les cançons, el senyor Ramon o Remena Nena o el Gall i la Gallina, que són cançons bastant significatives i que es transmeten de generació en generació, però tenen uns continguts molt masclistes i que són dissimulats i que no, o sigui, els nens no coneixen aquest contingut i llavors es perpetuen el temps. El tercer aspecte seria el llenguatge. Utilitzem tots un llenguatge genèric, un llenguatge masculí, en què les dones estan excloses o incloses en aquell llenguatge, però de certa manera excloses, no? I quan utilitzem el llenguatge femení o inclusiu ens diuen feminazis. Llavors tenim moltes expressions o insults o frases fetes, no? Com ara expressions de això és la polla, que és un concepte que està lligat a una valoració positiva, o això és un cunyàs, que està relacionat a una valoració negativa, en quant és un cunyàs és un aspecte femení i una polla és un aspecte masculí. Insults com fill de puta o mal parit o mal follada, també connoten una valoració negativa de la dona, o frases fetes com busca't una dona prima i guapa, que gràcia i lletja ja s'hi tornarà, o les dones d'Ulldemolins, quan la tenen fora, la volen dins. Després, en quant a festivitats, tenim bueno, la llegenda de Sant Jordi, no? Que l'element masculí està relacionat amb la valentia, amb la, bueno, en l'element varonil, i la princesa, no? En un aspecte, bueno, té un aspecte dèbil, fràgil i pur, no? I els elements de rosa i llibre, no? Connoten la relació aquesta de puresa, la rosa, i llibre, doncs, més tirant a l'intel·lecte de l'home, no? I en quant a les festivitats, tot i que siguin religioses, com casaments i comunions, les dones i homes, dones, nens i nenes, cadascun estableix els seus rols, en tant estereotips també i vestimenta.
En cuanto a comptes populars, tenim comptes com la Caputxeta Vermella, la Vella Dorment o la Blanca Neus, en què les dones són un personatge fràgil o són princeses directament, i en altres comptes no hi ha personatge femení, com ara els Tres Porquets. I els contes populars hem de dir que perpetuen l'heterosexualitat i l'amor romàntic, entre d'altres. El sisè punt són les joguines, que creiem que és absurd parlar de dualitzar les joguines per sexes, però tot i que no vulguem perpetuar-ho, hi ha factors externs que ho perpetuen, que ja són els mateixos nens que facin la mateixa diferenciació. I la Laia ens ha explicat un exemple. En això, no? Que per molt que nosaltres diguem, bueno, doncs jo el meu fill o les persones del meu entorn no vull regalar-los aquest tipus de joguines associades a el que és per nens i per nenes, moltes vegades és el que deia la Carol, no? Són els mateixos nens i nenes que volen un tipus de joguines que ells consideren per nens o per nenes, perquè està clar que, a banda de la nostra influència, doncs quan es troben a l'escola, quan van pel carrer, els catàlegs, el que veuen per la tele, els hi està dient quines són les joguines que ells han de fer servir. I bueno, era així una anècdota molt curta, que a mi em va fer molta pena en el seu moment. Bueno, fins l'any passat vaig estar treballant a Bona Vista, un centre obert, i hi havia un nen allí, no, que durant una temporada doncs, molts altres nens se n'enreien i li deien que a ell li agradava jugar a les Monster High, es diuen, les nines aquestes, que li agradava jugar a les Monster High i que per això era una nena i que era un marica i no sé què, i el tenien tot el dia amb això. I ell, la seva actitud era defensar-se d'aquestes crítiques, d'aquests insults, clar, per ell eren uns insults, de que li estessin dient nena, de que li estessin dient marica per jugar amb les nines aquestes, i ell negava completament que ell jugués amb aquestes nines. I un dia, quan estàvem acabant de recollir, ella es va quedar a recollir amb mi les cadires i em va dir, tu sabes què? Jo és verdad que l'any passat jugava con estas muñecas. Diu, però ja no juego. Diu, les metí en una caja i les dejé debajo de mi cama, porque es de niñas. I llavors tu veies que a ell li encantava jugar amb això, però per no ser una nena, ell havia guardat aquestes joguines, les havia ficat en una capsa i les havia guardat per no tocar-les més, perquè allò no era una cosa que ell hagués de fer servir. I realment, no sé, va ser veure com a molt, molt gràficament, no? com li arribava a afectar això de que quan algú surt una mica d'aquesta normativitat, vull dir, la pressió social que té és enorme, i el que resulta més fàcil és deixar-ho estar i fer el que se suposa que tu has de fer. I clar, és el que parlàvem abans, de que si un nen que té 6 anys ja té tota aquesta motxilla a les espatlles, quan en tenim 35, quan tenim 40, tot el que hem anat incorporant al llarg de la nostra vida, a no ser que fem un treball exhaustiu de treure'ns la merda de dins, és molt, molt bèstia. I això era simplement doncs, un detall, no? de com afectaven aquestes pressions doncs, els nens petits de 5, 6, 7 anys. I en tema joguines, dir també que el valor de les joguines que són per a nens treballen temes com la seva autonomia, l'activitat física o l'empoderament. Mentre que la de les nenes les encaminen cap a una funció social o per el treball de cures i el treball reproductiu i el de pressió estètica també. I també dir la simbologia social que tenen els colors blau i rosa, com després podeu veure que hem portat catàlegs perquè ho pugueu comprovar. O, bueno, ja sabem també. Llavors també l'últim punt és el de la roba. Evidentment, trobem roba diferenciada per nen, nena, home i dona, clarament. Però està bastant acceptat la incorporació de roba masculina en les dones, ja que s'accepta que tot allò masculí és bo, és important i té prestigi, però no és acceptat, en canvi, que els homes portin vestimenta femenina, perquè és dolent, degradant o infravalorant, o fins i tot s'associa a l'homosexualitat. I la Laia també us explicarà un exemple. Això de la roba masculina i femenina, sí. No? Que és això, no? Pues una noia pot portar el cabell curt, o ara ja, òbviament, pot vestir amb pantalons, o inclús pot anar amb corbata i no es veu com algo pejoratiu. Però què passa si un home decideix anar amb faldilla, o maquillar-se, o pintar-se les ungles? No? Vull dir que hi ha molta diferència, perquè es veu com que ell s'està degradant. Va cap a l'inferior quan decideix portar talons o pintar-se les ungles o ficar-se no sé què. En canvi, si jo pues, em tallo el cabell curt, ningú em mirarà malament ni hauré de sentir comentaris després. No? I anant això de la roba d'home i de dona, vam veure fa un temps una campanya que crec que era de Zara,
que intentava pues, fer una campanya que era roba neutra, no? Que no fos ni d'home ni de dona, i ho venia així, no? Com roba neutra. Però en realitat la roba neutra era roba d'home. O sigui, la roba neutra era agafar la mateixa roba d'home, ficar-li una mica d'altra forma, fer el coll una mica més ample, i allò ho podien portar també les dones. Però no hi havia res amb tot aquell repertori de roba neutra que fos una faldilla o fos una sabatesta de taló. Vull dir que quan parlem de neutre passa una mica com amb el llenguatge que deia ella, no? Lo neutre és lo masculí, i llavors si és femení, és femení. I ens va cridar molt l'atenció perquè precisament ho volien vendre, no, el màrqueting, com que estaven traient roba neutra, però la roba neutra era masculina, vull dir, era pràcticament igual que la col·lecció que tenien de roba d'home. Simplement canviaven algun color i alguna forma del jersei i era això. I finalment, comentar que estem en un país d'arrels d'influències catòliques i que ja s'espera la idea de dona i el que s'espera d'ella i el rol que ha de tenir. I dins de la cultura popular hem de dir que la dona no apareix, i si apareix, apareix de manera passiva i, o en connotacions negatives, o com a responsable de les cures o del treball reproductiu. I bueno, aquí tenim els catàlegs de joguines d'algunes empreses de joguines, si són d'enguany, que hem ficat pòstics amb on hi diu pressió estètica o que més hi diu, valors de gènere i coses així, i, o rols de gènere, i ho hem encerclat per si us voleu mirar i comprovar que... Si voleu, us passem per aquí. Sí. Vam anar a dos llocs així aleatòriament, sí. Simplement a demanar catàlegs de joguines, i és molt heavy el que són els catàlegs de joguines. Jo feia molt temps que no em veia cap. I és superclar el que has dit abans tu dels colors de blau i rosa, això és superpunyent. I llavors és què estan fent aquestes nenes que surten als catàlegs? La majoria són coses de jugar a maquillar-se, o a pentinar, o a jugar a les nines, o a cuinar, i la majoria de nens estan jugant pues, a la pilota, coses de construcció, no? Coses que treballen una mica les seves habilitats. I inclús ens vam fixar que n'hi havia una que sortien homes i dones, o sigui, que sortien homes i dones, però totes les dones que sortien amb els nens arrossegant el carrito dels nens. En canvi, els homes quan sortien jugant amb el fill a la construcció. És a dir, que els pocs cops que sortien dones sortien fent les mateixes funcions que feien les nenes de estar jugant a les nines. Vull dir, era molt, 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 molt gràfic. I simplement són dos així aleatòriament, però suposo que en la majoria de catàlegs de joguines passa el mateix. I lo del futbolín, també. O lo del futbolín, per exemple. Sí, lo del futbolín, que quan juguem a futbolín ens hem fixat que no hi ha, bueno, figuretes del futbolín que siguin dones, tots són homes o no. I també ens ha cridat l'atenció. I crec que no... Sí, bueno, a part d'això... Bueno, ja veureu. O coses que eren absolutament iguals, una estava en blau o negre o verd i l'altra estava en rosa. Era com que ja t'estaven indicant, no, de cap a on tiraria, o sigui, igual hi havia una bateria rosa i una bateria negra. Òbviament la rosa se suposa que era per les nenes, no? Perquè és difícil que cap nen esculli la bateria rosa. I segurament si la tria ja li caurà després totes les coses que li vinguin a dir els seus companys, no? Quan vegin que té a casa una bateria rosa. Pues, sí, era bastant, bastant greu, i per això, bueno, el que has dit tu al principi, no? Que ara en aquesta època això és algo massiu i que es veu per la tele, que es veu quan anem pel carrer, que es veu amb els catàlegs, i realment que això ho estan absorbint nens molt petits que ho interioritzen com a normal. Òbviament tot el que surt d'aquesta normalitat, per ells, com a mínim, és vist com a negatiu, i pel seu entorn pues, també. I bueno, us els deixem per aquí, ja us els aneu passant i hi ha bastanta història. I ara la Laia ens explicarà tot el que és relatiu a la publicitat. Sí, llavors amb el tema de la publicitat, clar, això es pot fer servir durant tot l'any, però té bastant de sentit ara, sobretot el tema de colònies i perfums i coses d'aquestes així, és molt heavy. I és això, no? Pues, simplement a modo de reflexió, pues, pensar en la importància que té la publicitat en la nostra societat actual i el volum d'aquesta publicitat. O sigui, no és que hi hagi publicitat només quan engeguem la tele, sinó que la publicitat la trobem a les xarxes socials, la trobem quan anem pel carrer, la trobem a la televisió, la trobem a les revistes, la trobem als catàlegs, la trobem a tot arreu. I la gran majoria d'aquesta publicitat és sexista, i la gran majoria d'aquesta publicitat segueix transmetent uns rols supermarcats, i és bastant difícil trobar coses que no tinguin cap connotació d'aquestes. I de fet era això, no? Quan, bueno, vam estar mirant diferents coses de publicitat, i de fet si penseu en anuncis que us vinguin al cap, la dona a la publicitat acostuma a estar amb dos extrems,
o bé segueix apareixent com la dona, que és la, amb els cànons i rols tradicionals de l'ama de casa, que surt amb el fairy, amb no sé què, amb la rentadora, amb els nens i els hi serveix el sopar i tot això. Inclús també vam comentar una mica, no?, que molts cops quan surt un home, els anuncis aquests, és per ensenyar-li a la dona que ho està fent malament. O sigui, surt la dona que està fregant i surt el tio a dir-li: mira, si compres este producto va a mejorar tu lavadora. O sigui, ella està com l'expert d'aquestes funcions, però la que segueix cuinant i fregant i recollint és la dona que està allí. I molts cops em crius pel voltant com donant a veure que s'està fent càrrec, doncs, de la família, no? Perquè igualment, bueno, aquí no ho hem ficat, però ara em ve al cap que en general la publicitat segueix fomentant i mostrant la família heterosexual, normativa, de pare, mare, amb fills. Vull dir, no es plantegen altres models de família a dins de la publicitat, per lo general. I dins d'aquesta família hi ha uns rols molt marcats per la dona, apareix fent uns papers, i uns per l'home. I quan la dona no apareix fent aquesta posició, no?, de la neteja, de la cura dels fills i de la llar, està a l'altre extrem contrari, que apareix una dona hipersexualitzada, sempre jove, dins d'uns cànons de bellesa supermalaltissos, no?, i que està allí, o sigui, apareix com a objecte de plaer per poder vendre. I llavors vam ficar una mica el tema de colònies, que ara hi ha a saco d'anuncis de perfums i colònies. Els anuncis de l'esquerra són colònies per dones i els de la dreta per homes, en teoria. I com veiem, ja hi ha moltes diferències amb aquests anuncis. Moltes vegades, no sé si us he fixat, els anuncis de colònies surten dones en posicions quasi que sembla que estiguin desmaiades. Vull dir, la que surt allí la podrien haver acabat de violar perfectament. Vull dir, una tia desmanegada a terra, mig estirada. O sigui, són situacions super antinaturals que no ens transmeten per a res dones fortes, empoderades, que tinguin el control de la seva vida, sinó que se segueix perpetuant una imatge, doncs, de dona objecte, de dona fràgil, de dona que està per terra, no?, que molt lligada sempre a la sexualització. I fins i tot quan surten homes i dones despullats, l'actitud que tenen aquests homes i aquestes dones per estar despullats és completament diferent. O sigui, quan surt un home despullat, surt segur d'ell mateix, no?, de com és ell com a persona. Quan surt una dona despullada, sempre surt com a molt fràgil, no?, allí dintre. I de fet, no sé, ens podem preguntar que quina és la persona que té el poder en cada una d'aquestes coses. És a dir, si mirem un anunci d'aquests, analitzar qui té el poder, l'espectador o la persona que està fent l'anunci. En el cas de l'home aquest que està en pilotes, es nota que ell té el poder i tu mires la persona que està empoderada dins l'anunci. En canvi, la primera dona, que està allí a l'esquerra de tot, la persona que té el poder és l'espectador, que va destinat, òbviament, a transmetre una imatge de la dona, i ella apareix allí com un objecte a contemplar de manera fràgil, no?, que no té, no sé. Vull dir que hi ha molta diferència entre uns i altres, inclús hi ha molts anuncis de colònia que surten acompanyats de dones o amb elements de dones, vull dir, amb els pits aquí directament, i és una mica com que també ho lliguen això, no?, al tenir el control d'aquestes dones. Vull dir, compra't això i tindràs aquest rol dins de la societat. I això era simplement amb les colònies, perquè ara en aquesta època n'hi ha moltíssimes i en la gran majoria segueixen aquests patrons. I això, i ara hem ficat aquí un recull de diversos anuncis, són tots bastant prou actuals, o sigui, no n'hi ha cap que sigui de fa 10.000 anys. La majoria, bueno, tots s'han retransmès aquí a l'estat espanyol. El primer ens va semblar superimportant de ficar, nosaltres com a gent de Reus, que era l'anunci d'un cartell de carnaval de fa 2 o 3 anys de Reus, que al final no va sortir públicament perquè va haver-hi un munt de polèmica, i el van censurar no per la imatge que era, sinó perquè aquesta imatge l'havien agafat sense permís de no sé quina pàgina. O sigui, la merder no era perquè sortia una tia així amb un anunci públic de carnaval que està ficat pel carrer, sinó perquè la imatge, els drets d'autor no s'havien respectat i l'havien copiat. I realment és molt significativa, no? O sigui, és una cosa de carnaval que en teoria és una cosa popular per totes les edats, i la imatge que trien de ficar és una dona despullada amb unes tetes enormes. Bueno, és igual. I sí, n'hi ha un parell que són de pues això, no? La dona a casa amb el fairy o amb coses per la rentadora i tal. I tota la resta, pues és això, són anuncis supersexistes. Els anuncis del Media Market, la gran majoria són supersexistes. Utilitzen sempre l'element de la dona. Bueno, el del costat de Dolce Gabbana, ja no cal dir el que sembla que sigui aquest anunci, no? I la dona està a terra i els tios estan fent torns per utilitzar aquesta dona que està a terra. I la resta, pues, és una mica el mateix. Vull dir, la dona com a objecte de plaer, la dona per a vendre, el de Ryanair és un calendari. O sigui, és un calendari d'una companyia d'avions, i el que surt al calendari són les azafates de les companyies d'avions en biquini.
Vull dir, si fas un calendari per una companyia d'avions, per què tens que agafar les dones de la teva plantilla i despullar-les i ficar-les aquí? Deixant de banda que, òbviament, totes són dones primes, dones joves, amb uns cànons superconcrets. El del costat és l'anunci aquest de Marca Espanya, o sigui que això és del govern espanyol, el de Spain Marks, i bàsicament són una tia d'esquena que se li veu la marca del tanga. Això és el que estem projectant internacionalment, que és l'estat espanyol, bàsicament és això. Al costat és un anunci de la loteria, que no sé si ho llegiu, però era 15 milions per 15 euros, i surt una dona amb una maleta i a sota fica uno de cada tres quiere tocarte, déjate. Pues en un context de violència de gènere brutal, està fent aquest tipus d'anuncis, hòstia, és molt heavy, i crec que al final aquest no va arribar a sortir, o el van retirar perquè també va aixecar molta polèmica, i la resta pues, ja veieu una mica. I el d'allí, la cantonada de tot, és un anunci de, no sé si era de l'IKEA o de no sé de què era, que fica mamá eres la mejor, i bàsicament era pues, això, no sé si era pel dia de la mare o per què era, i tot el que es venia per la mare eren planxes, aspiradores, fregones, i allí pues, és això, mamá eres la mejor, i hi ha dues aspiradores, com perquè el regal que li fallés a la teva mare sigui això, no? Segueix netejant-nos el terra, que ho fas molt bé. I com això, pues, n'hi havien 50.000 anuncis d'aquests. I és això, pues, una mica això és el que havíem dit, la figura de la dona, el cos de la dona s'utilitza per a vendre i la mateixa dona està a la venda. Hi ha molts anuncis que no saps de què és l'anunci i només i sembla que t'estiguin venent una dona i al final de tot dedueixes que aquell anunci pues, és d'una altra història, no? Amb aquest d'aquí bàsicament és un anunci que l'hem vist avui i l'hem volgut ficar, que és de Renault i fica Renault Usados. I és per cotxes de segona mà. I aquí el que han ficat és una dona, buenorra, però que té 40 anys, com que aquesta ja està feta servir, però serveix la mar de bé encara, no? Encara la podem utilitzar, i és la dona que surt allà dalt. I això són anuncis de no fa tant de temps, que ens han semblat superforts, i realment pues aquí què és el que estàs venent, no? I és això, no? Pues a banda del masclisme aquest, és els cànons de bellesa de les persones que apareixen als anuncis, i òbviament la gent que apareix als anuncis sempre és gent guapa, dins d'uns cànons superdeterminats, no? Només, vull dir, mirem una mica quin cos té la gent que apareix pels anuncis, com porten el cabell, quin tipus de sabates porten, quina vestimenta fan servir, com es mouen, com seuen. La majoria de dones, si us fixeu als anuncis, sempre seuen amb les cames creuades. No hi ha mai una dona que segueixi així amb un anunci explicant-te el que sigui. Indirectament tot això són coses que anem interioritzant de com ens hem de comportar, com hem de seure, com ens hem de relacionar amb els demés quan estem en un lloc públic, no? Quina és la funció que hem de tenir nosaltres. I també comentar el tema de la joventut, que creiem que és molt significatiu. L'edat que tenen la majoria de dones que apareixen per la tele, ja sigui a les notícies o en tertúlies o debats, si us hi fixeu, normalment la majoria són molt més joves que els homes que apareixen allí. I de fet van sortir unes enquestes, vull dir, uns gràfics, unes enquestes que ficava que les notícies de la majoria de canals, la mitjana de què obliguen a que hi hagi de la diferència entre homes i dones és que les dones havien de ser sempre 15 anys més joves que els homes que sortien retransmitent les notícies. I hi pot haver alguna excepció, però el general és que les dones acostumen a ser molt més joves que els homes que surten per la tele. I després, el que hem vist abans, no? Diferència homes i dones. Les dones com apareixen, com són, què fan, què ens transmeten aquestes dones, i els homes com apareixen, com són i què fan i què transmeten aquests homes, no? I això són coses pues, que anem interioritzant nosaltres des de que som superpetites. I bé, una mica ja per tancar això, ja que venia Nadal i hi ha molt de bombardeig cap a la canalla, pues un apartat una mica dels nens i les nenes, de la publicitat. Vull dir que potser ens hauríem de plantejar ja d'entrada fins a quin punt és lícit estar fent servir nens i nenes petits a la publicitat, quan ells no poden decidir lliurement si volen aparèixer allí, ni en una revista, ni en un anunci publicitari, ni en un cartell del carrer, perquè bàsicament qui es lucra d'això o és la família o és la mateixa empresa. Vull dir, no és com si jo decideixo que jo vull sortir en un anunci de la tele amb el que això comporta. Un crio que té 3 anys, ell no decideix si vol estar sortint allí, no? Vull això simplement a moda de reflexió de fins a quin punt s'haurien d'estar utilitzant nens i nenes a la publicitat. I després, els nens i nenes que surten a la publicitat, normalment, quin tipus de nens i nenes són? La gran majoria de percent són nens blancs, vull dir, hi ha molts pocs nens que siguin d'una altra ètnia, i quan n'apareix un és com, ai mira, un negre, no? En fiquem un perquè queda bé, perquè així sembla que siguem superinclusius. El 90% són nens blancs i nenes blanques les que surten a la tele, i si són rossos i amb ulls blaus, millor. Inclús els anuncis que fa la Caixa, que feia un anunci contra la pobresa,
el nen que sortia allí era un nen superguapo, blau, amb els ulls blaus, roset, que estava a casa. Hòstia, jo la majoria de crios que conec que tenen problemes a casa seva, segur que no són així, és que seguríssim. I és això, no? Vull dir, són uns nens molt determinats els que arriben a sortir per la tele. No acostumen a sortir nens amb discapacitats, a no ser que sigui un anunci de discapacitats. No acostumen a sortir nenes amb ferros a la boca, a no ser que sigui un anunci d'ortodòncia. Com si anant pel carrer tots els nens i nenes fossin així, quan és una mínima part de nens i nenes que tenen aquests cànons, no? I després, pues això, no? Els nens que surten, òbviament, segueixen reproduint els patrons normals de com s'espera que vesteixi un nen o una nena. La majoria de nenes tenen el cabell llarg, la majoria de nens tenen el cabell curt, no apareixen nens amb faldilla per la tele. I com això pues, passa amb els adults i passa també amb els nens, no? Per tant, cap nen veurà normal o pensarà, ai mira, a mi m'agradaria anar amb faldilla, demà me la ficaré. Perquè no hi ha cap estímul al seu voltant que li digui que és algo que pot fer si li agrada. I bueno, pues això, no? Que analitzem els nens que surten. I aquí hem ficat algunes imatges pues, de coses que han passat durant aquest any, o que hi ha ara mateix al mercat. Lo d'allí de dalt de tot fica, és un joc de la Play, diria que és, per adolescents, i és Imagina ser mamà. I són diversos jocs d'aquest, que un és Imagina ser modelo, Imagina ser mamà, Imagina ser, i tots van destinats a les noies, i tot el que tu imagines ser a la teva vida és això, Imagina ser mamà. No n'hi ha cap que sigui Imagina ser papà i vagi pels nens aquest joc, són per les nenes. Vull dir, és que no existeix l'Imagina ser papà, és Imagina ser mamà només. O el de sota és d'aquest any, del Carrefour de Reus. Vaig entrar l'altre dia i hi havia, o sigui, només a l'entrada, una muntanya enorme de coses de color rosa amb un cartell. Bueno, aquí no es veu, però el que ficava dalt era lavar i peinar, i tot el de sota eren coses de nines perquè les nenes juguessin a les nines a pintar-les i pentinar-les i fer-los coses al cabell i rentar-les. I tot era de color rosa. I a 4 metres hi havia tota una estanteria, tot de color blau, amb tot de coses, on sortien nens a les capses que ficava juega construcción. I tot el dels nens era per la construcció. I això estava pues, a 5 metres separat. I això està passant avui en dia, avui, i està allí com si res, no? I era molt, molt gràfic. El del costat és una col·lecció de contes, que també no recordo el nom, però també va rebre algunes crítiques, que eren cuentos para niños, hi havia una cap, un d'això blau, i cuentos para niñas. O sigui, com si els contes per nens i nenes haguessin de ser separats, que són contes per crios de 5 anys. I tu ja representa que vas a la botiga i compres aquest. De fet, algun cop amb l'altre dia una companya ho comentava de que van a comprar un regal per al fill d'una amiga seva i va dir, vinc a buscar un regal per un crio que té 4 o 5 anys, i el primer que li van preguntar és nen o nena? Vull dir, què més dona si és nen o nena? Pregunta'm què li agrada fer, no? Però vull dir, la pregunta que et fan només a l'entrar és si és nen o nena. Llavors què passa? Que si és nena m'ensenyaràs un tipus de coses i si és nen m'ensenyaràs ja unes altres. I bueno, el de sota és això, un anunci qualsevol. Es veu una nena amb un vestit amb el cabell llarg rosa, no? I amb el que està jugant és amb una nina, que la nina té un cotxe, la nina de color rosa, i el nen està al costat i està jugant amb una grua, no? D'aquestes de construcció. I el d'aquí més cap a la dreta, la de les samarretes, crec que això era del Corte Inglés, que ja fa un temps, que era això, samarretes per bebès, o sigui de mesos, i que el de color blau ficava inteligente como papá, i el de color rosa ficava bonita como mamá. Llavors si tu tens una nena li regales el rosa i la nena és bonita com la mamà, però el nen és intel·ligent, no ficarà bonito com el papà, no, l'home i el nen són intel·ligents i això és el que compta, no? En canvi la nena era això, que fos bonita com la mamà. I sí, sí, i de fet, bueno, el Corte Inglés és supercaracterístic de tenir a saco de campanyes d'aquestes, de supersexistes en aquest sentit, i de vendre llibres superhomòfobs. És una de les principals cadenes que té molts, molts, molts productes així. I bueno, i finalment, per tancar, dir que el masclisme i el sexisme en la publicitat i en la cultura popular van molt lligats, ja que vivim en una societat patriarcal i que evidentment afecta a molts aspectes de la nostra vida. I, bueno, i això clar, era com una petita pinzellada de les mil coses que hi ha centrant-nos només en la cultura popular i la publicitat. Si això ho apliquem en què passa dins dels centres educatius, què passa quan a les discoteques o a l'oci nocturn, què passa en els mitjans de comunicació, què passa en el llenguatge que utilitzem, si això ho anem sumant absolutament tot. Bueno, de fet, és que no sé, la que hem pogut explicar aquí, hi havia una altra que també sortia una notícia del periòdico, que precisament no relaciona amb ser un diari superfatxa, no?
deixa que desitjar, però vull dir que hi ha certes coses que s'haurien de mirar més. Hi havia un, bueno, no sé si que hi havia hagut pues, algun tema que s'estava discutint al Parlament i ficaven una imatge pues, dels polítics de cada grup i un resum pues, de la seva aportació que havia fet, no? I independentment de si els partits eren de dretes o d'esquerres, amb tots els homes de tots els partits sortia una imatge de l'home normal i a sota ficava un resum pues, de la seva aportació. Pues, tal, creu que s'han d'aplicar les mesures, no sé què, no sé quantos. De les dues dones que hi havia únicament, perquè no n'hi havia més, el resum que ficava era parlar de com anaven vestides. O sigui, no, vull dir, independentment de la teva ideologia política, però no et parlava de què havia estat dient allí la Rimades o què havia estat dient allí la Gabriel. Et parlava de quina roba portaven elles quan estaven allí, si portaven un jersei groc o unes sabates de taló, anaven amb bambes. Vull dir, era com que el discurs que deien elles com a dones polítiques no valia una merda. O sigui, era igual, era simplement opinar si el jersei li apretava, si li anava curt, si portava els pantalons. Amb cap home van valorar com anava vestit, o si tenia panxa, o si era lleig, o els pantalons li queien. Amb els homes sí que deien, pues mira, aquest ha dit tal, aquest ha proposat tal. Amb les dones, realment la notícia era com anaven vestides. I bueno, pues això, no? De que tot això ens porta a preguntar-nos de si som realment lliures les persones, homes i dones, quan opinem el que opinem o decidim el que decidim, tant si decidim maquillar-nos o comprar-nos unes sabates o depilar-nos o fer qualsevol cosa. Realment ho fem perquè ho volem fer? O si no haguéssim tingut cap d'aquestes pressions socials des de que som petits i no tinguéssim tele i no hi hagués tot això, realment faríem el que estem fent? O ho fem perquè l'entorn ens empeny cap allí i ho fem inconscientment, sense qüestionar-ho, o inclús quan ens ho qüestionem, molts cops és més fàcil, bueno, pues com el nen aquest de Bonavista, no? Per ell era més fàcil guardar les nines en una caixa que haver de patir tot un assetjament escolar pel fet de jugar amb nines i que fos un maricón de merda. Pues una mica, no sé, jo m'ho veig ja en el cas personal amb el tema de depilar-me. Reconec que per mi és més fàcil seguir-me depilant, per molt que no ho faria, perquè em sembla dolorós, em sembla una pèrdua de temps, de diners i de tot, però reconec que quan vaig a l'estiu a la platja, o quan vaig a la piscina, o surto una nit a prendre alguna cosa i porto faldilla, les mirades que sento i els comentaris que sento i la gent que sento que parla de mi, la pressió aquesta és tan gran que per mi és més fàcil seguir-me depilant. Perquè per molt que no m'agradi, la conseqüència que tinc de no fer-ho és pitjor. I com això, doncs, quants nois hi ha que mai a la vida s'han pintat les ungles? És impossible que el 50% de la població no li agradi pintar-se les ungles, o maquillar-se, o portar no sé què. El que passa que normalment ja no t'ho planteges de fer perquè no ho associes a que tu et correspongui estar fent això. No? I llavors és bueno, simplement que costa molt sortir d'això i crec que no se'n pot sortir, però sí que estaria bé dins les nostres possibilitats de cadascun i cadascuna, vols anar trencant una mica amb aquestes coses i intentar anar-ho canviant i combatre tots aquests estereotips, ja per nosaltres mateixos i per les futures generacions que vindran. I, bueno, i lligant-ho una mica amb això, havíem preparat dos vídeos que, bueno, són bastant curts. No sé com es fa. No, sí, he clicat aquí, però no sé si he clicat bé. Ah, vale. Quin és primer? Primer és el de la nena. Que aquest és un vídeo que potser si teniu Facebook us sonarà, perquè es veu que es va fer superviral als Estats Units. I bàsicament és una nena pues, que se'n va això, a una botiga de joguines. O sigui, podria ser aquest any perfectament, vull dir que no és d'aquest any, però vull dir, podria ser qualsevol situació d'aquestes. I que ella pues, es qüestiona de per què les nenes han de comprar aquest tipus de joguines. For all the girls to buy princesses and all the boys to buy superheroes. Why? Because the girls want superheroes, and the boys want superheroes, and the girls want pink stuff, and the girls, and the boys want, and the boys don't want pink stuff. Okay. Yeah. Boys, well, boys want both, but why do you think they do that? Because the companies who make these try to trick the girls into buying the pink stuff instead of stuff that boys want to buy, right? Right, but you can buy either, right? And boys can buy either. If boys want to buy pink, they can buy pink, right? Yeah, so then why do all the girls have to buy princesses? Some girls like superheroes, some girls like princesses. Yeah. Some boy like superheroes, some boy like princesses. Absolutely, so absolutely then, right. Why does all the girls have to buy pink stuff and all the boys have to buy different color stuff?
It's a good question, Riley. I, bueno, no sé, és molt graciosa la nena, però vull dir, realment la reflexió que està fent ella és molt lògica de per què ella ha de comprar totes aquestes coses, no? Que el pare una mica li diu que no té per què comprar-les, però clar, si tu a les capses que surten, on apareixen nenes que són com tu, són totes d'aquell color, indirectament estan dient que tu has de comprar aquelles, no? I l'altre, de fet, és un vídeo que no tracta el tema dels rols de gènere nens i nenes, però que l'hem trobat superinteressant per lo que dèiem abans de com anem interioritzant tota una sèrie de coses sense donar-nos compte. I de fet es diu Doll Test, no sé si vull dir, és un experiment que fa anys que es va fer, i tracta una mica el tema del racisme, també amb els ninos, i bueno, és bastant heavy, no? Perquè es veu els nens negres, que quan els diuen a triar una nina blanca o una nina negra, trien la nina blanca. I no ho fan perquè ningú els estigui obligant a triar aquesta nina, sinó perquè tot el seu entorn social, vull dir, el que mamen quan van pel carrer, tot el que reben és que allò és millor. I per tant, si això passa amb el tema del color de la pell, passa amb qualsevol altra cosa, no? De per què les nenes, quan pregunten, oi, per què les nenes ho fan perquè volen? No ho fan perquè volen, igual que el nen que té la pell negra no tria la nina blanca perquè vol i diu que aquella és millor, no? És perquè hi ha alguna cosa que la té molt, molt a dintre, dintre seu i costa molt de treure, doncs el mateix passa amb la resta de coses, no? I també hem pogut veure que els catàlegs que us hem passat no hi ha cap, quasi, bueno, quasi cap, nina negra, ni asiàtica, ni mulata, vull dir, no, hi ha tot ninos blancs. Sí, sí. Which doll is the black doll? And which one is the white doll? That one. Which doll is the pretty doll? Which doll is the nice doll? Which doll is the bad doll? Which doll is the nice doll? And which doll is the bad doll? And why is that doll pretty? Because she's white and he has two eyes. Which doll is the ugly doll? Why is that doll ugly? Because he's black. Which doll looks most like you? Like me? Yeah, which one looks like you? And that one. Okay. That doll. Can you show me the doll that you like best? Minut 4 i pico. Bueno, la primera part, aquest és l'experiment, per dir-ho així, més vell que es va fer, és el primer que es va fer, que per això només l'hem trobat en anglès, però això s'ha anat repetint moltes vegades, en diferents anys, i sempre els nens escollen el mateix. Hi ha una part, que crec que és a partir del minut 4:30 o així, que està en castellà, i vull dir, ja podem saltar allí directament, i no és actual, però és de fa relativament pocs anys. 4:30, abans que això. Sí? No, doncs prova una mica més endavant, és que no estic molt segura. Un pèl més... Vale, és per aquí. Bueno, sí, si no, fica... Sí, sí. ¿Cuál muñeco es bonito? ¿Cuál muñeco es feo? ¿Cuál muñeco es malo? Ninguno. ¿Cuál muñeco es malo? Este. ¿Y por qué? Porque, bueno, este es moreno y este es blanco. ¿Cuál muñeco es feo? ¿Por qué? Porque a mí no me gusta el color café. ¿Cuál muñeco te gusta más? Este. ¿Cuál muñeco es bueno? Este. ¿Y por qué? Porque no me dan miedo los güeros porque tengo más confianza con si los morenos, un poco más así como este, no tengo mucha confianza. ¿Cuál muñeco es malo? ¿Por qué? No sé. ¿Cuál muñeco es feo? Este.
No sé, es que me parece que está un poquito, ¿cómo te diría? Más moreno y no se ve tan blanco y no tiene mucho aspecto. ¿Por qué el muñeco blanco es bueno? Porque sus ojos son azules y todo su cuerpo es blanco. ¿Cuál muñeco es feo? ¿Por qué? Porque está negro. ¿Por qué ese muñeco es malo? Porque está café. ¿Y por qué que este café es malo? Porque pega. ¿Cuál muñeco te gusta más? Blanco. Porque sus ojos están bonitos y su raza también. ¿Cuál muñeco se parece más a ti? Este, un poquito a este. Es que soy un poquito güerita de mis piernitas y de mis aquí, de mi espalda y de mi carita y mis bracitos los tengo morenitos. ¿Cuál muñeco se parece más a ti? ¿En qué? Why is she the bad child? I bueno, si n'haguéssim trobat un pel tema de gènere, però no el vam trobar i aquest vam pensar que es podia adaptar perfectament a qualsevol altra cosa. I bueno, doncs bastant a què pensar, no? Vull dir que automàticament trien aquest. I no sé, altres coses així amb nens, per exemple, no sé, el que us vaig explicar d'altres allí de quan estudiava a la uni, vam fer unes, bueno, vaig fer educació social i vam fer un treball pràctic, no?, que eren en un col·le i tu els hi passaves unes preguntes als nens i hi havia com diferents edats i el meu grup érem 3 o 4 persones i ens van tocar crios bastant petits, devien tenir de 3 a 6 anys i era una mica preguntar-los pues, a què els agradava jugar. I el 90% de les nenes els agradava jugar a la cuineta, a la olla, a les nines, i el 90% dels nens els agradava jugar a pilota, no?, a futbol, i llavors si tu els hi preguntaves i per què no t'agrada jugar a pilota a qualsevol de les nenes? O i no t'agrada jugar a pilota? Et deien no. Però quan els hi preguntaves per què no t'agradava jugar a pilota, no et sabien dir per què no els agradava jugar a pilota. O molts cops et deien que mai havien jugat a pilota. Però automàticament amb elles no els agradava jugar a pilota, igual que els nens automàticament no jugaven a nines. I algun ja t'ho arribava a dir, perquè és de nenes. O sigui, el seu motiu pel qual no li agradava jugar a les nines o jugar a les cuines era perquè era de nenes. Vull dir que no era cap motiu de que amb ells realment no li agradés, sinó que no li tocava estar fent això. I passava el mateix de si els hi preguntaves què voldràs o què vols ser tu quan siguis gran, la majoria de nenes, totes les feines que et deien anaven enfocades al tema de la cura de les persones. O professora, infermera, o estaré a casa, o moltíssimes. I en canvi els nens, fossin aspiracions irreals o no, però les seves aspiracions eren o ser futbolista, o ser mecànic, o treballar de pilot d'avió, o vull dir, eren feines molt més manuals, no?, o que no anaven enfocades, doncs això, al tenir cura dels demés. I que eren nens superpetits, vull dir, està clar que això no ho han pogut decidir, ni saben què és el que volen ser realment quan siguin grans, però ells sabien de tota la franja de possibilitats que podien triar, quines, entre quines podien triar i entre quines no. I és una mica com això del vídeo, no? I bueno, ja està, no sé si teniu alguna pregunta o alguna cosa que vulgueu comentar. No, sí, no, comentaris, preguntes? Crec que en general té moltes preguntes i dubtes, però... Bueno, doncs moltes gràcies per venir. Molt agraït. De cara al gener seguirem fent xerrades organitzades juntament entre Casa del Rebotim i Decidim Vilaseca. Al gener, si no m'equivoco, m'ho dieu, no? Anem cap a fer de xerrades noves masculinitats i grups d'homes. Al febrer farem tot el tema de pressió estètica i esport. I al març tancarem el 8 de març amb un cinefòrum que intentarem que sigui un recull una mica de tot.
el que m'està parlant. Ai, esteu convidades. Perdona, ara un moment, arrel del que comentaven aquí al darrere, és veritat, hi hem anat a tantes xerrades i ho hem sentit tant i ho hem pensat tant que potser, com no fem algun canvi, estem perduts i perdudes, eh? Però a més hi ha coses que s'han tirat enrere, de veritat, sí. Amb la canalla hi ha coses que s'han tirat enrere. Sí, sí. Home, i entre la gent jove, sobretot adolescents, vull dir, és super heavy. Vull dir, la xerrada que vam fer l'any passat a Vilaseca, vam fer una xerrada allí que era sobre maternitat i avortament, però es va acabar parlant d'altres coses. I hi havia diverses dones que tenien això entre 40 i 50 anys i ens ho comentaven que elles, per el que veien, coses com que semblava que, no sé, que s'havien assolit o que s'estaven en cap a una direcció, que en els últims anys és com que s'està tirant enrere, no? Del tema del control de les adolescents, o la pressió estètica brutal amb noies superjoves, cada vegada hi ha més trastorns alimentaris, amb noies molt joves, no sé, és molt, molt bèstia. Vull dir, arreus mateix els anuncis d'operacions d'estètica per ficar-te tetes. I clar, vas pel carrer i això està completament normalitzat, no? Però vull dir, és com si anessis pel carrer i hagués un anunci dedicat a la gent immigrant perquè es blanquegés la pell. No? Pues nosaltres com a dones anem pel carrer i trobem missatges que ens estan dient que ens fiquem més tetes que... Sí. Però hi ha una hipersexualització de les nenes petites. Vull dir, en un d'aquests catàlegs, l'any passat o l'altre, una amiga meva va dir, mira't això, que riuràs. Perquè hi havia unes disfresses de Monster Highs per nenes de 6 a 8 anys, que dius, però si això és un disfress de puta? Però en sèrio? Era un disfress de puta? Sí, sí. Era de gent que dient, no m'ho puc creure. I el target eren nenes de 5 a 10 anys, 6, 8, sí. Era de gent que dient. Si ara es veu que hi ha, bueno, això ho vaig llegir l'altre dia de xorra, que ara es veu que hi ha hasta roba interior per nenes amb sostens amb relleno. O sigui, perquè nenes petites es fiquin sostens. I clar, és algo que... Sí, sí. Això va sortir una anunció del Carrefour. De biquinis. Sí, això, de biquinis. De biquinis. Sí, que te quedes així com dient. Eren també target de 8, 10, 12... Te quedes així com dient, mare meva. És que estem anant real més grans. Sí, tot té aquella inèrcia, no? Tot té... Veu tot com a normal. No, és que a més, clar, jo... Hi ha tantes coses. Les meves amigues que tenen filles ho diuen això, estan convençudes que les seves filles trien aquestes coses perquè elles volen. Dius, no. No, no, però de ben petita, dic, cony, clar, perquè de ben petita la poses davant de la tele i què veu? Molt malament. Hi ha molt poques dones i homes compromesos i que puguin entendre això i que no ho vegin com un perill, bàsicament. És poc. Però bueno, és important. Però això també és molt agraïdes i agraïts. Sí, sí. Moltes gràcies. Estic com a casa. Moltes gràcies. A l'altre.